Home, doncs mira, ja sabíem que seria un rival dur perquè ja els coneixem des de fa diversos anys i sabíem que vindrien aquí amb les ganes de guanyar-nos. Nosaltres també intentant mantenir la mateixa filosofia, intentar portar la pilota, dominar el joc, però ells han sigut molt verticals, sobretot a la primera part, molts segons pels que han tingut, que els ha faltat pocs centímetres, nosaltres en defensa sobretot poc forts, a les pilotes dividides, no ens enduíem quasi ninguna, i això ens ha afectat. El que sí que hem tingut el bo aquesta primera part és que hem fet quatre ocasions i hem marcat dos gols. Això el que vol dir és que aquí a futbol sala l'important és marcar. A segona part, en canvi, sí que potser ha estat més igual a la tema d'ocasions, però tot i així aquest partit jo el resumeixo per la poca contundència que hem tingut a la nostra àrea, que normalment és el nostre punt fort i avui no ho ha sigut. Què creus que us ha faltat, doncs, aquesta contundència? A part aquesta contundència de no regalar tants segons pals, arribar a la nostra àrea a defensar i sobretot bueno, aquests segons pals que hem tingut a favor, que no hem acabat de marcar per sentenciar el partit, són coses que a Divisió Honor és una bona categoria i ens maten. Home, jo em trobo bé, sí que hem... Bona grada. Bona afició, exacte. Jo vaig estar un any així indecis, però no vaig seguir fent exercici. Vaig començar a entrar en dinàmica a finals de la temporada passada. Molt bé, vaig fer una bona pretemporada. I mica en mica, amb els minuts, amb la confiança de l'Òscar, dels companys, en els entrenos, els que estan sent molt intensos, al final agafes el ritme, agafes la força, agafes tot. I mira, no ho he perdut, almenys.